Dolo. Dolo, porta-li, miri a la porta. Ivan, tu ets l'instructor i el guia d'aquestes sessions. Què és el que s'està treballant ara? Normalment amb la Dolo es treballa més el que és l'atenció, la memòria, la motivació. La Dolo sap fer bastantes coses a nivell d'obediència i aquestes ordres li diem a la Dolo amb els braços i amb la veu. Llavors d'aquesta manera ells poden practicar, treballar el que són a nivell físic i després a nivell emocional. Què li podríem dir a la Dolo que ensenyés a la Grego? Culet. Culet! Dolo, toma culo! Lorena, tu ets la psicòloga del centre. Quins beneficis té aquesta teràpia amb gossos? Doncs, trobem beneficis des d'un treball més a nivell cognitiu de memòria, de treball del record, de també el que és la memòria immediata, recordar tot el que són les accions que fa la gossa, com també podem trobar beneficis amb l'estat d'ànim, beneficis a nivell relacional. En realitat estan tota la setmana esperant-lo, o sigui, és com al llarg de la setmana van dient quan vindrà l'Ivan, quan vindran els gossos, poder alguna d'elles ha pogut tenir una setmana una miqueta més trista i és començar la sessió i l'estat d'ànim augmenta potencialment. Teresa, què et sembla això de que vinguin els gossos aquí a visitar-vos? Molt contenta, molta alegria, perquè jo me'ls estimo molt. Sempre en havíem tingut de gos a casa. Dolo, banya! I després de tanta feina ja només queda donar-los el premi.